Malgrat haver arribat a un acord entre el Futbol Club Barcelona i Leo Messi, amb la clara intenció de les dues parts de signar un nou contracte avui mateix, no es podrà formalitzar a causa d'obstacles econòmics i estructurals. Davant d'aquesta situació, Leo Messi no seguirà jugant al Barça. Les dues parts lamenten profundament que finalment no es puguin complir els desitjos tant del jugador com del club. El Barça vol agrair de tot cor la contribució del jugador en enaltiment de la institució i li desitja el millor en la seva vida personal i professional. Aquest va ser el breu comunicat que el Barça enviava un 5 d'agost de 2021 anunciant l'adeu de Leo Messi. Després de 17 temporades i contra tot pronòstic, el nostre crac, el millor jugador del món, deixava el nostre club. 3 dies més tard, el 8 d'agost, es celebrava l'acte de comiat al Camp Nou. Davant de la nova directiva de Joan Laporta, excompanys, familiars, premsa i aficionats, que ho podíem seguir per televisió o internet, vèiem com, trencat per l'emoció, Leo plorava desconsolat i incapaç d'entendre el que li acabava de succeir. Després de 17 anys, havia de marxar del seu club. 2 dies més tard, un 10 d'agost, saltava la notícia del fitxatge de Leo Messi per al Paris Saint-Germain, amb un contracte per 2 anys. Tot molt ràpid, masses emocions i masses dubtes. 2 anys després, s'ha confirmat que Leo Messi no seguirà al PSG. I des de fa ja uns mesos corre la notícia de la possible tornada de Leo al Barça. Tornarà a casa, Déu nostre senyor? Benvingudes i benvinguts al Córner, un podcast sobre el Barça en català. Comencem! The Last Dance és una sèrie documental que segueix la història dels Chicago Bulls durant la temporada 97-98, que va ser la darrera temporada d'aquell equip icònic. Amb un enfocament en el seu jugador estrella, Michael Jordan, la sèrie desvetlla els detalls de les dinàmiques dins l'equip, les rivalitats, els èxits i els desafiaments que van enfrontar durant aquella temporada. A través d'imatges d'arxiu i entrevistes exclusives, amb jugadors, entrenadors i altres persones clau, The Last Dance ens ofereix una visió completa de l'ascens de Jordan com a jugador icònic, així com la seva influència en el món del bàsquet. A mesura que la temporada avança, es desvellen els esforços realitzats per aconseguir el 6è títol de la NBA pels Bulls i la tensió interna que acompanya aquest objectiu. Us imagineu un The Last Dance amb Leo Messi al Barça? Bé, aquí hi ha diverses coses. Primer de tot és la situació econòmica que té el club. És de calaix que, diguéssim, econòmicament al club li interessa que Messi torni a fitxar pel que pot generar i perquè necessitem el màxim d'ingressos possible, a més pensant que aquesta pròxima temporada i mitja es jugarà a Montjuïc, un camp que té la meitat de seients que al Camp Nou i que suposa un desplaçament diferent pels abonats o els socis que hi vulguin anar. Per tant, la gent s'ha d'activar i crec que Messi pot ser aquesta palanca que, com vam tenir l'any passat, doncs que aquest any sigui ell el que dongui aquesta força al club que realment econòmicament la necessita. L'altre dubte que puc tenir és que ara mateix tenim un equip jove en construcció, hem guanyat una lliga, tenim una bona defensa, tenim un bon mig del camp, ens cal una davantera potser més potent. Messi pot desfer això que s'ha aconseguit o serà un sumador a la causa? Xavi el podrà convèncer, ja l'ha convençut del que vol d'ell. Ahir vèiem el comiat de Jordi Alba i sense Alba i Busquets i sense Piqué, tot i que Messi i Piqué no s'acabessin de portar d'allò bé, s'acaba un cicle
en el Barça. I crec que Messi sense els seus amics, per dir-ho d'una manera, potser s'ho pren d'una altra manera, no? a l'estar al Barça. El problema d'això és que encara seguim pendent de la decisió del pla de viabilitat que ha d'aprovar la Lliga. A dia d'avui, que som a 2 de juny, diuen que com a mínim serà o la setmana que ve o 10 dies més, llavors seria l'altra, no? I no sabem si el Barça arribarà tard, no?, per fer l'oferta que Messi demana. També perquè es veu que Aràbia, que seria una altra... Bueno, hi ha un equip a Aràbia, el Halilal o alguna cosa així, no sé com es diu, que vol fitxar a Leo Messi i que es veu que li hauria donat un plaç de 15 dies, no? D'aquí les presses del seu pare, que és representant, per que el Barça doncs, pugui fer-hi una oferta. També es parla de l'Inter de Miami i que el fitxaria i que el podria cedir al Barça. Bueno, no sé, ho veig molt rocambolesc, això. Segons explicava el Sergio González, Messi té un compromís amb Scaloni, que és l'actual seleccionador argentí, per anar a la Copa Amèrica de l'any vinent als Estats Units. Llavors, no té molt sentit que Messi fitxés per aquest club àrab, perquè, clar, la pressió i l'esforç competitiu d'aquella lliga no té res a veure amb qualsevol lliga europea. I aquest seria un hàndicap per poder anar a aquesta Copa Amèrica l'any que ve. Llavors, si realment Messi vol anar a aquesta Copa Amèrica, no tindria gaire sentit, o seria poc probable que Messi decidís anar a Aràbia. Tot i que sí que estan insistint molt el seu pare i el seu germà que només veuen aquests petrodòlars, no? I aquí el tercer en discòrdia, per dir-ho d'una manera elegant, és el Inter de Miami, el club de David Beckham, que, segons l'equip, i com ja deia abans, li hauria fet una oferta a Messi proposant-li que el podria cedir un any al Barça, no?, aquesta temporada que ve, no? Doncs avui llegia que ja s'ha desmentit aquesta notícia i que l'ha desmentit el mateix club, que apunta que si l'acabés fitxant ho faria perquè Messi es convertís en l'emblema de l'equip i no per cedir-lo a un altre club, no? I cosa que ve totalment lògica, no? A vegades amb aquests temes, no, hi ha tanta informació i hi ha tants interessos i tantes veus que diuen o pensen el que està passant, que al final rebem tanta notícia que no podem acabar filtrant què és cert i què no és cert, no? Aquí el que hi ha de fons, i això també ho apuntava el Sergio González, és que hi ha un problema familiar de fons i que això està desgastant molt a Leo Messi, perquè per una banda està ell amb la seva dona i els seus fills, no? O sigui, la seva família, que volen tornar a viure a Barcelona, i Messi vol tornar a jugar al Barça, i el que li diuen el clan Messi, no?, que seria el seu pare i alguns germans, que no vol que torni al Barça perquè no volen que li passi o que li pugui tornar a passar el mateix que li va passar fa 2 anys. I en aquest cas no volen que esperi el Barça i que es decideixi l'oferta que pugui tenir d'Aràbia, si en té alguna de l'Inter, ara ja no del PSG, perquè el PSG ja, es veu que ja no l'acceptarà, no vol continuar, amb la qual no té moltes més sortides que esperar, si realment volen al Barça, esperar un temps potencial, òbviament, però esperar a que el club pugui desencallar aquest tema amb la Lliga, pugui fer el que ha de fer, perquè no només és que la Lliga t'accepti aquest pla, sinó que tu has d'executar part d'aquest pla i llavors poder fer-li l'oferta a Messi. Veurem què passa aquests dies, però jo crec, per com van les coses i el que sento, que aquest mes de juny, en principi, s'haurà ja de saber si Messi serà nou jugador del Barça o no. Doncs això és tot. Recordeu que us podeu subscriure al podcast per ser notificats sobre nous episodis de l'actualitat blaugrana i el món del Barça. I vinga, culers, a veure si podem tenir de nou a Déu Nostre Senyor a l'equip. I res més. Seny, pit i collons i visca el Barça.